Hola, bona tarda a tothom. M'han posat aquí ara, després del dinar, jo una mica amb la panxa plena, espero que no us adormiu, seran 2 o 3 minutets d'introducció al vídeo que posarem, però em presento. Soc la Gemma Sant Vicenç, de l'Oficina Tècnica de Transformació. Estem ubicats al Patronat de Promoció Econòmica, a la Diputació de Lleida, i us volia explicar una mica què és el que estem treballant amb les principals institucions de la demarcació de Lleida. Les principals institucions estem treballant conjuntament una agenda compartida per la transformació econòmica de les terres de Lleida, Pirineu i Aran, i anem cap a un model competitiu, sostenible, verd, circular i altament digitalitzat. Les institucions que conformem aquest G10 són les dues cambres de Lleida i Tàrrega, la UDL, COEI, PIMEC, Generalitat, Diputació de Lleida, Ajuntament de Lleida, UGT i no em volia deixar Comissions Obreres, que aquí tinc companys avui presents a la sala. És una iniciativa que es va impulsar el 2019, és a dir, ens hem de remuntar a època pre-Covid. Es va impulsar per la Diputació de Lleida i que a dia d'avui ha esdevingut un model de referència per les institucions com la Comissió Europea, l'OCDE i Nacions Unides. Aquest vídeo que veureu ara explica breument l'agenda compartida de Lleida, terra d'oportunitats, i alguns dels seus resultats que fins a data d'avui s'han esdevingut. Els podria nombrar tots, però crec que amb el vídeo que us mostrarem quedarà una mica definit. I si més no, abans d'acabar una mica amb el meu discurs, us volia comentar que el proper 28 de novembre, al Parc Agrobiotec, es farà una jornada de presentació que s'anomena l'A40, que és un esdeveniment clau per impulsar el futur de la nostra demarcació. No em voldria deixar de dir que el propòsit de l'A40 és definir i validar nous instruments de finançament públics i privats i público-privats que permetin accelerar el desenvolupament de projectes d'innovació transformativa. Estan identificats de les dinàmiques de l'agenda compartida i durant aquesta jornada es presentaran potencials inversors públics i privats i els objectius específics de la iniciativa, així com els actuals 9 projectes d'informació transformativa. I seran sobre les 3 àrees principals de transformació. Són industrialització verda, producció agroalimentària, innovadora i sostenible, i transició energètica com a vector de la competitivitat territorial. I sense més dilació, us convido a tots el dia 28 de novembre a les 9:30 al Parc Agrobiotec. Qualsevol dubte els comentarà l'organització que passi el contacte de l'Oficina Tècnica de Transformació. I moltes gràcies per l'atenció i endavant el vídeo. Gràcies. Avui ja és demà. Lleida al servei del futur. Tenim un territori on tot és possible, dinàmic, creatiu, que inspira, on la innovació ha d'aconseguir l'impuls que necessita, un punt de trobada entre entitats i persones, un entorn únic ideat per intercanviar i fer créixer idees, on poder investigar, pensar, descobrir i produir noves realitats. El futur requereix noves formes de produir i consumir, abandonar els recursos fòssils i potenciar els recursos renovables i els processos circulars, assegurar el proveïment d'aliments i d'energia sostenible, preservar la biodiversitat i ser eficients en l'ús dels recursos. Avui ja és demà, Lleida al servei del futur. Per aquest motiu, la Diputació de Lleida, al costat de les principals institucions i organitzacions del territori, impulsa l'agenda compartida per la transformació econòmica de les terres de Lleida, Pirineu i Aran. Una aliança institucional entre administracions, acadèmia, teixit econòmic i social, anomenat com el G10, que fa efectiva una acció conjunta perquè Lleida sigui el motor d'aquesta transformació global del model econòmic i un referent a nivell europeu. Una transformació global de l'economia que ens permeti competir amb la resta de territoris europeus i ens posicioni. Com ho fem? En base a una visió de futur compartida que ha permès identificar oportunitats com la bioeconomia forestal i agropecuària, les cadenes de valor agroalimentàries, l'energia sostenible, la digitalització, el turisme intel·ligent i sostenible o la resiliència climàtica.
Unes oportunitats que s'han de fer efectives per assolir un model competitiu i sostenible d'economia verda, circular i altament digitalitzada, que reforci sectors estratègics i afavoreixi l'aparició de sectors emergents i nous models de negoci. La unió institucional que ha fet possible la construcció d'aquesta visió de futur és la que ha permès desenvolupar iniciatives transformadores en clau de territori i de país, com la posada en marxa del BioHub CAT, la finestreta única a Catalunya per al desenvolupament de la bioeconomia, i del CIDAF, el Centre de Suport a la Digitalització del Sector Agroalimentari i Forestal de Catalunya. A través del BioHub CAT s'impulsen accions estratègiques com el desenvolupament del primer polígon bioindustrial del sud d'Europa, el BioHub Industrial Park, com a referent d'entorns industrials ubicats prop de les primeres matèries que necessiten les bioindústries. També amb la posada en marxa del BioHub Tech, per donar resposta a la necessitat de les empreses de disposar d'entorns on puguin experimentar a escala molt propera al mercat abans de prendre la decisió de tirar endavant nous models de negoci o noves línies de producció. Tot amb l'objectiu d'afavorir el desenvolupament d'un model industrial verd d'alt valor afegit i intensiu en coneixement i tecnologia i compatible amb la producció primària. Així, Lleida acollirà una instal·lació d'accés obert per a l'escalat preindustrial de processos d'extracció, producció i transformació de proteïnes alternatives, com a primera fase d'aquest conjunt d'instal·lacions que han de permetre a les empreses reduir els riscos tecnològics i no tecnològics associats al desenvolupament de noves cadenes de valor. Nous serveis, nous equipaments que permetran posar en valor de forma compartida i sobre la base de sòlides xarxes de col·laboració la geolocalització estratègica, els recursos, les capacitats i les potencialitats de Lleida com a territori clau en la transformació verda i digital. Una transformació que ha de ser justa, generadora de valor compartit, capaç de generar els nivells de benestar i prosperitat necessaris per fixar i atreure població i talent al conjunt del territori. I per això, la implicació del món local, de les empreses i de la ciutadania és clau. L'agenda compartida permet fer efectiva aquesta implicació i avançar plegats en el desenvolupament d'innovacions transformadores que facin realitat la visió de futur. Avui és demà, perquè a Lleida fa temps que van comprendre que per construir un futur ple d'oportunitats necessitem un territori que impulsi la innovació i que sigui referent. Lleida, territori de futur. Terra d'oportunitats. Gràcies. Bé, ja heu vist molta feina feta, però també molta feina per fer. Per tant, us animo, si teniu algun dubte o alguna cosa, des de l'Oficina Tècnica de Transformació us podrem atendre. Moltes gràcies a tots i a totes.